Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Em dic Ricard Pérez Casado, vaig néixer a la ciutat de València, en el districte, el barri d'Arrancapins, en 1945, i això sóc jo. La meva professió, bueno, sóc doctor en Història, llicenciat en Ciències Polítiques, i he dedicat la meva vida fins ara a dos aspectes. A l'estudi de l'urbanisme i l'aplicació de l'urbanisme com a professió liberal i a l'administració pública. De manera que quan veus, tinc 73 anys, quan veus la dedicació pública doncs són 15 dels 73. Molt bé, moltes gràcies per haver acceptat la cria del programa. Uh-huh. I encara que a la presa de possessió vares dir la frase prefiero la història a la biografia, uh-huh, anem a fer un poc de biografia. Aleshores començarem pels inicis. A mi m'agradaria començar per una fotografia imaginada d'un passeig. El passeig que anava del barri de la Llum fins a la plaça de Cànovas. Situem. La plaça de Cànovas estava una acadèmia de les germanes Arocena, la primera doctora de la Universitat de València. I venies del barri de la Llum, que era on vivies. Sí. I anaves en un passeig que durava més que l'autobús de Nàquera, pràcticament. Quina és la passió per el coneixement que et feia fer ixe passeig? I què n'hi havia en ixa acadèmia que et va marcar? Ixa acadèmia, sobretot, jo vaig ser adoptat per doña Olímpia Arocena, i li agrairé tota la vida. I era un xiquet de poble, Nàquera, i que treballava al camp, i ella va dir, este xiquet hauria d'estudiar perquè creguem que hi val. I el pacte que van fer en mon pare i ma mare era que jo baixaria un dia a la setmana a l'acadèmia, a la plaça de Cànovas. Després es traslladem a viure al barri de la Luz, jo seguia anant un dia a la setmana a l'acadèmia d'Olímpia Arocena, Francisco Frías. Un detall. Per a iniciar els estudis de francès, el professor de francès ens entrega la Pesta de Camus. Comenceu per ahí, que és una manera extraordinària d'aproximar-se a un aprenentatge. I estaré agraït sempre. Eixe passeig era molt dur, perquè el que és l'avinguda de Castilla, o no sé com li diuen ara, l'accés de l'Avinguda del Cid. L'Avinguda del Cid, és que és un nom que me pareix poc oportú per a València, vaja. I li diem l'Avenida de Castilla, Estava l'andana no tenia asfalt, era de grava, i n'hi havia una tirera enorme d'eucaliptos, però posats a nord, és a dir, en el qual en estiu no te feia mai ombra mentre caminaves, i tenies que passar per damunt de les vies de tren i seguir la Gran Via, on te trobaves en un altre món i una altra ciutat, que era la ciutat de l'Eixample, molt diferent al barri de Lut, que tenia els accessos, havíem de portar de vegades les botes de goma per entrar quan plovia, perquè s'inundava i ja estava ple de fang. I aquest camí va ser el que et va portar a apassionar-te per l'aprenentatge? Eixa acadèmia? Eixa acadèmia era una invitació a pensar i a llegir. Jo la lectura ja la portava del pare, perquè el pare era un gran lector, dispers i desordenat, com a bon anarquista, però lector. I, per exemple, pues, jo ja havia llegit a Blasco Ibáñez gran part de les seues novel·les, que estaven amagades en casa d'una tia a Nàquera, editades per Prometeo, o havia llegit a Españoles fuera de España del doctor Marañón,
que encara puc citar de memòria i ho he fet en alguna ocasió. És a dir, l'acadèmia el que ens ensenyà era a treballar, a llegir ordenadament i a aprendre a aprendre. Hem parlat de viatges, no? Primer de viatges interurbans o de dins de la ciutat, ara anem a parlar de viatges més llargs. Tinc entès, no?, que el seu començament en la política ve precisament en un trajecte d'autobús. Sí, afortunat. Jo sempre he dit que he tingut la fortuna de que doña Olímpia Arocena estiguera en Nàquera passant l'estiu i en un autobús jo venia de Podar Vinya i vaig escoltar uns senyors de València que parlaven valencià. I això em va sorprendre perquè la major part dels estiuejants que venien a Nàquera en aquells anys, a final dels 50 i començament dels 60, eren castellanoparlants. En les oportunes espardenyaes i imperfeccions a l'usar el castellà. I me vaig acostar a ells i diu, escolta, sou realment de València? I me diuen que sí. I clar, eren els germans Codonyer, sobretot Jole Codonyer, crec recordar, un metge que ha sigut, és epidemiòleg ben anomenat en el món i ben conegut, Ferran Martínez Navarro, i ells me digueren que eren excursionistes i que parlaven valencià i que eren valencianistes. I a partir d'ahir vaig connectar en un grup de gent en l'Orrat Penat, que es reunien a l'Orrat Penat. Allí hi havia també uns altres valencians de la ciutat de València que també parlaven valencià, però diguem-ne que era més normal, perquè eren de la ciutat vella. Enric Tàrrega, Toni Vargas, Cuevas, és a dir, una sèrie de gent del Carme i voltants, o Domènec Cerneguet, entre altres, i allí es juntarem. I ahir vaig dependre les primeres lliçons de la gramàtica de Carles Salvador per a dependre valencià, en l'Orrat Penat. Més o menys aquesta etapa, com recorda vostè, perquè clar, estem parlant del Rat Penat de serà primer 70, fins i tot final 60. No, 60. 60 encara més. Merche Banyuls estava allà. Era... Clar, estem parlant d'un Rat Penat que era molt reivindicatiu i molt de lo que més en avant se coneixeria com a posem-li cometes catalanista. Ells ho tenien clar, la gramàtica de Carles Salvador, els textos de don Manuel Sánchez Guarner, no hi havia dubte, i la tolerància d'un gran arquitecte que era Joan Segura de Lago, que ens deixava fer. De fet, varen fer revistes comarcals penjades en un món legal opinable de l'Orrat Penat, per exemple, Terraforta, Sol, Xúquer o Escola. El primer moviment escolar de Freinet i de modernització de l'ensenyament. I això era l'Orrat Penat en aquell moment. I els deixaven fer. Ahir trobaves també gent com Joan Francesc Mira o Alfons Cucó, i que foren professors teus també. Sí, estos venien per la filera, jo diria, de l'autobús, perquè eren els universitaris. I ahir vaig conèixer a Vicent Álvarez, a Quico Mira, a Eliseu Climent, a Alfons Cucó. Bé, Alfons Cucó, a més, venia a Serra a estiuejar, el qual ja ens permetia, caminant, trobar-se. No tindrem temps de repassar totes les coses que voldríem comentar, no? Per això anem a donar un xicotet vot en la història i anem directament al punt anterior a la presa de possessió com a alcalde. Vaig a llegir un paràgraf de Viaje de ida, de les memòries de Ricard. Diu, me anima Alfonso Guerra, a quien conocí en Roma en junio de ese año 1979. Hubo una llamada individual a cada concejal del PSOE por parte de Carvajal y García Bloise. Esta última, en su despacho de la calle Santa Engracia de Madrid, me interrogó a fondo con un dossier personal mío encima de su mesa y concluyó: vas a necessitar mucho valor y energía, pero tienes toda nuestra confianza. Passat el temps, quin atreviment, no? Com sí. vaig dir ese valor, per a veure, sobretot veient el que li havia passat als teus predecessors. Sí, sí. Ahí n'hi ha dos aspectes. Lo de García Bloise sempre serà entranyable, perquè fou un tercer grau, no anava de broma. Carvajal era més, diguem-ne, més cortès. I la Carmen García Bloise era molt directa en l'anàlisi. Havien fet un,
un dossier francament desagradable i en alguns aspectes, allò de en els meus treballs professionals, si tenia interessos, i arribaren a preguntar-li a Vicent Ventura si era una persona honrada. Jo, a mi Vicent Ventura va dir naturalment. I dos, quin era el convenciment? Jo havia treballat urbanisme anys i a mi m'interessava la ciutat. I naturalment la ciutat com a objecte d'estudi, com a objecte de professió. Però és que a més era la meua. És dir, i de fet, el primer alcalde, Martínez Castellano, em va fer en seguida tinent d'alcalde d'urbanisme. Hi hagué un pacte que alguns han oblidat, quan parlen de coalicions com a novetat, s'han oblidat del gran pacte de l'any 79 entre el Partit Comunista i el Partit Socialista, per el qual les grans ciutats, els números, els diners, quedaven en mans dels socialistes. Joaquín Leguina en Madrid, etc. Quim de Nadal en Barcelona, etc. I l'urbanisme en mans dels comunistes, en una excepció que fou València. Que, entre altres coses, jo coneixia els bons col·legues en aquell moment, com Jordi Borja, que havíem treballat junts en el CEUMT, i Eduardo Mangada, de Madrid, que havíem fet plans concretament en el País Valencià, i per tant fou molt fluida la relació. I la meva aspiració era haver seguit siguent el tinent d'alcalde d'urbanisme, perquè ahir me coneixia primer, els mateixos funcionaris de l'Ajuntament de València, per raons professionals. En conseqüència, tenia un fotograma de qui podíem confiar i en qui no, una banda. I dos, i teníem alternatives. És a dir, teníem professionals per dir, si tu te'n vas, jo tinc a este que pot fer la feina. La circumstància interna del partit, que jo no he entès mai, bueno, normalment no he entès mai el funcionament d'un partit polític, i això pues, té la seva, podria tenir la seva explicació. Me vaig veure en allò, en el mes de setembre del 79, tu has de fer d'alcalde. A Guerra jo l'havia conegut, en efecte, en Roma, en una conferència internacional sobre el que diríem ara sostenibilitat, medi ambient en la Mediterrània. I es veu que li vaig caure molt bé. I també tinc que dir que el president Albinyana ja m'havia convidat a coses del Partit Socialista precisament sobre la comarcalització, que per aquests dies està en una treballada fent-li voltes, junt amb Ferran Vidal. Bueno, pues jo crec que confluir en les dues coses, l'examen a fondo de Carmen García Bloise, i me vaig trobar alcalde i l'endemà me pegaven. No. Bueno, tres dies després. Quin drama. L'herència de la València que trobares, hi ha un llibre de Josep Sorribes, es diu Imprescindible. Mis queridos promotores, estem parlant d'este llibre, sí, que fa una foto de la València que et vares trobar, no? Evidentment, replegant aquesta herència, en l'anàlisi de Sorribes, tu també deuries fer el teu anàlisi per la teua banda. El teu amic Josep Sorribes i tu sempre heu estat apassionats de la ciutat. De fet, sí. Fas unes paraules molt carinyoses també al llibre Ser Valencians sobre Sorribes. Quines diferències o quines similituds hi ha en la forma d'aprendre sobre la ciutat que teniu els dos? Bueno, jo crec que estarà d'acord Pep Sorribes amb mi en que jo, a més d'estudiar-la, volia fer-la. I ell proveïa d'arguments i d'anàlisis per a poder fer-la. És a dir, que era una divisió del treball que funcionava molt bé. És a dir, objectius polítics, jo els tenia claríssims. El desgavell del Saler havia que tancar-lo, siguent costosíssim per a la ciutat. Però hi havia que parar. Vam crear un servei de Albufer, un servei tècnic, Guillermo de Felipe, un gran professional, el servei tècnic de Devesa i Albufera, que no n'hi havia. Bueno, l'altre element era clau. L'element estructurant de la ciutat és el seu antic riu, i per tant hi havia que fer-lo. No. I després hi havia que reequipar els barris. Qui ha viscut en el barri de Lut sabia que hi havia que donar mobilitat, accessibilitat i serveis a la població que realment vivia, no? Allò eren cases deixades caure damunt dels horts i de qualsevol manera.
És a dir, posar ordre a això era bàsic, era una aspiració. Fuster sempre aprofitava l'oportunitat quan la meva dona feia una tesina sobre ell, que acaba publicant, i sempre dia, di-li a Ricardito, un dia sempre Ricardito, que els del Totxo són molt mala gent, que són dels que parla Josep Sorribes en el seu llibre. En el seu llibre. I que vaig en compte. Anem a parlar un moment, anem a fer un xicotet bot en el temps, però tornarem ara a l'any 88. Parlem del PJU i sobretot del moviment veïnal relacionat en aquest moment. No? Dius el llibre també, el instrumento quasi mágico que se depositaron muchos intereses y algunas aspiraciones fue el PJU. El PJU es el Plan General de Ordenación Urbana. Aprobado definitivamente en diciembre del 1988, cal dir que coincidien també en la dimissió. Nunca creí en él. Y menos cuando careció siempre de esa concentración a la que me he venido refiriendo con insistencia y aún menos cuando posponía su desarrollo difiriendo a las futuras acciones. Una pregunta, ¿pot ser que al PGU, a l'any 88, com el moviment veïnal ja estava desaparegut, no tinguera la importància per a poder desenvolupar una ciutat escoltant als veïns i només hi haguera una part de la taula, diguem-ne? Qui ha fet plans d'ordenació urbana abans de fer l'alcalde, el mapa del país el puc dibuixar i les taques poden impressionar, pues des del pla de Ayora al de Cabanes, per exemple, en el de Cabanes salvant el Prat, que era un espai... Cabanes, Torre Blanca. Sí, perquè el volien urbanitzar. No? I Alcàsser, o Benifaió, és a dir, puc cobrir el país en eixa experiència, te fa ser escèptic. És a dir, el pla se converteix en un plano. I el plano és molt atractiu. Dius, mira, sí, verd, sí, una escola, sí... Però... el planejament només serveix si se tenen els instruments i la complicitat de la ciutadania per a voler-ho fer. En el cas del Túria no tindrem ningú problema. És un dels plans, el que presenta Ricardo Bofill, en 120.000 ciutadans que digueren la seva opinió. No n'hi ha precedents en tota Europa i he sigut vicepresident de la Unió Europea de Ciutats i de Municipis. No n'hi ha. I per què? Hi havia una complicitat evident. Alguns encara me reprocharen, i dic alguns, inclús del propi Partit Socialista, que si no era millor fer les autopistes que uniren el port i l'aeroport. I dic, home, això és matar a la ciutat. Desfer-la. El moviment veïnal, en els primers anys, era un moviment exigent, que això pues, ho unisca a aquesta eclosió de llibertat que teníem. Però precisament jo havia sigut assessor d'alguna associació de veïns, per exemple, en Orriols. És dir, que hi havia exigència, però... Resposta i una espècie de feedback entre l'administrador i els administrats. Estic recordant ara el parc de Benicalap, bueno, que era una instal·lació de l'Estat, una estació agrícola, i bueno, pues un parc que en aquest moment segueixen gastant. No? Jo, per tant, era molt escèptic per aquestes dues raons que apunten les memòries. Una, perquè era un dibuix. Dos, diferia l'aplicació en molts espais. I tres, no tenia... el que en els meus equips pluridisciplinars sempre fèiem, que era fem el dibuix, però diguem també el com se fa i quins recursos i com se financia. I la part financera, que la va fer Joaquim Clusa, pues, simplement s'incorpora, se posa ahí i diu, bueno, és que... Teòricament, des de la llei del 76, els plans generals tenen que dir la seva viabilitat econòmica. I jo ahir no la veia. No la veies. No la veia, i entre altres raons, i per això la meva dimissió bàsicament és la disputa en el govern central respecte del finançament de l'àrea metropolitana de València i de la ciutat de València.
Ja que parlem del Túria, jo sé que vull fer un xicotet incís. No sé si és una venjança o simplement visió històrica, però a mi m'agradaria que parlàrem, no, sobretot el tractament de la premsa o d'alguna premsa pel que fa a la demanda de... Uf, d'això tinc centenars de pàgines. Centenars de pàgines des de coses tan horripilants com dir no creixeran els pins mai... I, bueno, pues, com que jo venia del camp... No, és que sabia que aquesta terra era molt bona. Per on ha passat un riu i passava. L'enginyer que varen posar, Miquel, me va dir, tu eres l'alcalde que ha tancat el riu, perquè encara hi havia l'escorrentia de l'escorxador, canviarem l'escorxador a Mercat València, i eixe dia se tancà el... el riu, i ja podíem fer el jardí. A vegades això s'oblida. Per baix del riu va un col·lector considerable i era peça clau per a poder fer el jardí damunt. Bueno, pues des d'aquesta tonteria, després quan ubicàrem el Palau de la Música, dir, ahir no hi irà nadie. I, home, claro, no hi irà nadie si no poses un palau de la música. Ha passat un milió de persones. Sí. I per el riu no vull pensar-ho, no... Sí, fou realment molt poc a l'alçada de lo que devia ser uns mitjans que devien preocupar-se per la seva ciutat. Fou despietat. No, ne tinc perles fantàstiques. No. Anem a veure la visió de la ciutat. Crec que una paraula clau al teu mandat era la paraula modernitat, sí. Modernitzar la ciutat. M'agradaria comentar-ho en dos passatges o en dos llibres diferents. El primer és El miedo a la ciudad. És un llibre escrit, crec que dels únics que deuen haver, que s'escriu en actiu d'un alcalde, l'any 1987. I jo recomano principalment el capítol 7, pràcticament l'últim, que és ja una oda a la ciutat com a element quasi renaixentista, no? Podríem dir. I llisc un passatge, diu: alegra la vida de viejos y jóvenes, lo que ya es difícil, o lo era, y no admite la restricción para las relaciones entre ciudadanos libres o no tanto, cobijo de exiliados y marginados, sede de la voracidad del sistema. La ciudad se yergue en solitario como oasis de libertad. Bueno, yo es que creo que la ciudad es a un pas a tot. De fet, en un altre programa que hem fet, hem parlat de la tolerància respecte a moviments socials com el de la música. Mm-hmm. Bueno, pues, jo estic ahir en part, lo de la por a la ciutat venia perquè li tenen por aquí, li tenen por a altres poders. Mm-hmm. Margaret Thatcher, quan ha arribat al primer ministre, mm-hmm. el primer que fou suprimir el Greater London Council. Uh-huh. I l'alcalde, que tenia molt sentit de l'humor, posava un luminós que posava cada minut que està la senyora Thatcher n'hi ha més parats en Londres. No. I Jordi Pujol se carrega l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè pensava que era un contrapoder. I bueno, aquí varen fer una cosa intermitja que no té massa... sentit, perquè inclús era un oxímoron, no? Consell Metropolità de l'Horta, que són contradictoris. Per què? Perquè en el cas d'Espanya les autonomies tenien que assentar-se i per tant tenien que fer-se l'espai propi i l'Estat no cedia. Mm. I entonces diu, aquí li carreguem, aquí li restem, pues, a les ciutats. I per què jo dic que estava enamorat de la ciutat abans i durant fent d'alcalde, com has subratllat ara mateix, i ara mateix, per aquesta raó, que són espais de llibertat i de conflicte. Però, precisament, perquè se produeix el conflicte en llibertat, hi ha maneres de solventar-lo. En aquest moment, el gran risc de les ciutats, el risc i alhora... un element de resposta és la multiculturalitat, la immigració il·legal i dos fenòmens també que han aparegut més tard. La gentrificació, se'n parla molt, és a dir, els guetos aïllats per a una part
de la població elitista i els guetos degradats per a la ciutadania. Per tant, és en la ciutat on es produeix tot. Mm. És a dir, els canvis socials se produeixen en la ciutat. La paràfrasi que fas és del manifest comunista a l'inici d'este capítol, i dius: un fantasma recorre Europa, amenaza i assusta l'estat jacobino, sorprende a les regions, disgusta a la dreta, turba a la izquierda. Ai. I aleshores... Això és un poc de... Sí. Encadenes això en la ciutat. Percibies ixa por en ixe moment? Sí. Allò, la reacció dels poders públics, especialment els reaccionaris, naturalment, contra les ciutats, és evident. L'última la tenim en els Estats Units. Les ciutats santuari, per què? Perquè són espais de tolerància. Els seus alcaldes, en San Francisco, en Chicago, tenen que respondre a la seva ciutadania i als problemes que té. Qui està en contra? El devorador de la ciutat, que els Sorribes els ha descrit així en noms i cognoms, per cert. Sí, sí, sí. No. Molt bé. Eixa és la part, diguem-ne, més teòrica, podríem dir. Eixa concepció en quant a ports i en quant a idees de modernitat, de llibertat. I no una part més pràctica, que hi ha un llibre que crec que li tens una certa estima, que es diu La València de los 90. Sí. El llibret que... És, una sí, provocació. És una... Hi ha una idea de modernitat concretada que crec que passa per les telecomunicacions en aquell moment, per l'abastiment sostenible de la ciutat, per el coneixement, una centralitat, diguem-ne, diferent de la ciutat, no? I per una mobilitat diferent, no? Sobretot també les connexions al país, que és un tema que també has desenvolupat, no? Comenta un poc quina és la idea d'aquest llibret i per què dius que és una... Lo del 90 era, primer, una reflexió, una invitació a reflexionar i a discutir entre responsables polítics i moviments socials urbans, etc. Tingué molt poc d'eco, perquè hi havia elements provocadors. És a dir, per exemple, se'n parla molt ara del corredor mediterrani. Cap empresari no em va dir ni mu a la proposta nostra en l'horitzó dels 90 que havíem de tindre la connexió en Barcelona i en Europa. Bueno, és a dir, era una invitació a pensar coses més allà de l'urbanisme de cantó, que jo dic. L'urbanisme de cantó ja el teníem encarrilat, ja n'hi havia professionals que deia: en tal barri falta no sé què. Pues bé si ho fas, o posa-ho en marxa. Però aquells elements, per exemple, la ciutat de València i la seva àrea metropolitana com a articulació de tot el País Valencià. I ahí teníem exemples propis de veure com Catalunya és Barcelona, diguen el que diguen, perquè sense Barcelona no hauria subsistit. És la meva opinió, i Catalunya, o Milán és la Lombardia, o Lyon és el gran eix europeu nord-sud, i no diguem ja l'aglomeració Països Baixos, etc. És a dir, no s'entenen l'organització dels espais regionals o subestatals sense un nucli que es tire i que estigui integrat. Jo crec que en eixa València dels 90 també tenia una explicació, diguem-ne, tàctica. Era el moment que s'estaven repartint els cromos. Sevilla se quedava en la Expo 92, Madrid la capitalitat cultural, Barcelona els Olímpics. Nosaltres tinguérem que minorar la proposta de Jocs del Mediterrani a València, i era com dir: escolten, estem d'acord, a més, en que se facin les tres coses, però nosaltres també estem. I ens ha de tocar una part. I aquí tenen un bloc de propostes per si volen discutir-les. Concretant la proposta de ciutat, n'hi ha una idea de centralitat al nord del riu. Una idea de centralitat que també passa administrativament, en quant a reordenament de llocs de conselleries, d'administracions, etc., sumades també al Palau que abans citàvem, etc.
Per què aquesta nova centralitat? Quina era la idea que movia aquesta nova centralitat? La idea és que, jo, a pesar de vindre de Nàquera i del barri de la Luz, tinc parents en el Cabanyal i en el Cap de França. I entonces, quan els meus cosins segons me diuen anem a València, pues me posaven en un compromís. I pues així haurem de fer dues coses. Una bàsica que va eixir molt bé. Va eixir molt bé a pesar de les pàgines de premsa, i ho contaré en síntesi, que fou el soterrament de les vies del marítim. O sigui, 130.000 persones estaven aïllades 14 hores del dia. Bé, això, als meus paisans també, pues, es va millorar. A millorar la seva vida. Dos, la reproducció circular centralista i tal, en Espanya és un país que és inevitable. És dir, el cercle és concèntric. Sí, és dir, radials les grans carreteres. Dins de cada província, radials cap a la capitalitat. I dins de la capital, tots a la plaça de l'Ajuntament de Carrer de les Barques. I, bueno, doncs anem a tirar coses a fora, coordinant. Anem a fer el riu com a element estructurant i anem a posar coses a l'altre costat del riu. I una de les idees que tinguérem era, en l'avinguda de Blasco Ibáñez, invitar a que s'instal·laren les conselleries i tal. Nosaltres vàrem fer un nou ajuntament, que per ser tan derribat, entre altres coses perquè els serveis de trànsit i de control de trànsit estaven esparsos en 7 o 8 llocs. Els posàrem tots allí, els d'urbanisme també, i al tindre la conselleria a la vora per a l'administrat podia passar d'una finestra a una altra. Eixa era la intenció. I que no hi haguera allà del riu, sinó un espai bipolar que anara animant. De la mateixa manera que posarem un nou centre en l'altre córner per animar i que no vingueren tant al carrer de les Barques. Dius en un moment al llibre: guardo un volumen escrito en caliente en 1989. Sí. Sobre el cómo y el porqué de mi dimisión como alcalde. Sí. Lo leyó mi amigo Manuel Vázquez Montalbán, sí, que recomendó su publicación, a lo que me resistí, entre otras razones, por la muy elemental de la supervivencia amenazada en lo que concierne al trabajo, eso sí, lo conservo, aunque su prolijidad aconsejo este brevísimo resumen, que es pot llegir a les pàgines, pero que es molt suau el resum. Després afegís al llibre una carta de dimissió a l'Erma, que també recomanem la seva lectura. ¿Publicaràs este volum? L'hauré de corregir per qüestions estilístiques, i això que me posa Manolo, me posa, diu, el comitè de lectura t'ha posat un 8, que en aquell moment és una cosa, però és massa en calent. Hi ha que mirar més en prudència, però ahir n'hi ha bàsicament els següents temes. El finançament del deute INSA. I què era el deute INSA? Pues que havien fet escoletes, i això no era funció de l'Ajuntament. Havien fet un palau de la música i havia que pagar músics i pagar orquestres. Havien fet un jardí de quilòmetres i havia que mantindre'l. És a dir, jo això ho vaig demanar a Josep Borrell i a Joaquín Almunia. Dos, volíem refinançament del deute, diguem-ne, normal. Doneu-me 10 anys per amortitzar. Vaig parlar amb Andreu García de la Riba, en el Banc de Crèdit Local, em digué que sí, que se pot fer. I en això jo trac diners per a fer noves inversions. No per a quedar-me parat i dir tinc superàvit, que me pareix un horror. Tercera, que a costos iguals, això el Borrell ho entengué molt bé, m'ha demanat excuses 20 anys després, a costos iguals, contracte programa de transport metropolità. És a dir, per a tots, per als 40 o 45 municipis. I un pla integral de transports, continuació de les obres del metro, i després doneu-me algo del programa d'inversions de les tres ciutats, incorporeu-me un tros. Eixes foren les quatre
motius. Els vaig anunciar en una entrevista que em feu Miguel Ángel Villena en El País, en octubre, i en desembre en la llei de pressupostos de Madrid no estava i en la de la Generalitat tampoc. I després, bueno, una petició retòrica, perquè ja conec els partits, que és, i no claveu el nas on no toca. No. Val a dir que d'aquestes demandes, que són bàsicament inversions i finançament, 30 anys després, no, i en diversos governs de diversos colors, res de res. Bueno, això sí que és... Ara parlem d'ara. És a dir, en un agravant, que jo li he dit al nostre alcalde, que és que a més tenen els comptes intervinguts. Bueno, diu, aquí clamem al cel tot el sant dia per la Constitució. Pues el títol 8è, l'article 149, si no recorde mal, diu que els ajuntaments i ens locals tindran autonomia política, organitzativa, de recursos i tindran la dotació necessària de recursos per a finançar els seus serveis propis i les inversions que estiguin oportú. Pues estan intervinguts. Jo li diria al que fou regidor en mi, Ramon Vilar, dic, jo el que faria és sentar-me en el Ministeri d'Hisenda i en el d'Administracions Públiques i no anar-me'n. I no anar-me'n, per entrar en una tenda de campanya. I... Perquè, efectivament, junta allò, a més ara la intervenció. Allí no s'atreviren. El que jo he vist llegint les cartes que envies a l'ERMA, que el que sorprèn és que en un moment donat la visió dins del teu partit diferix. I no és només un debat de dreta a esquerra, sinó que dins de n'hi ha dos visions del que ha de ser el país, no? Aleshores, n'hi ha un moment que Joan Lerma pareix ser que es posiciona a favor d'un Rafael Blasco que en aquest moment avui és veí de Picassent, sí. Rafael Blasco, i... I pareix ser que ell té una visió més provinciana del que ha de ser el país i n'hi ha una visió per part teua que defens més moderna, més integradora de l'àrea metropolitana i com has dit tu, en una relació entre ciutat i país, és així? Bueno, jo crec que n'hi havia, en línies generals, d'acord en la teua anàlisi, però jo crec que hi havia un element addicional. El país, per a algunes persones, eren les agrupacions socialistes. Per a mi era la ciutadania de tot el territori. I aquesta preocupació, com que vaig en l'exercici professional, junt amb Vicent Ventura, en una cosa que es deia Sigma, havíem treballat a Elx, al Baix Maestrat, tenim publicacions, etc. Jo les agrupacions socialistes locals no les coneixia, però sí que coneixia a empresaris, a sindicats, a moviments socials urbans. En Alacant, per exemple, és que havia treballat en la Santa Creu, recuperar el barri d'Alacant en 1974. I és a dir, i això és, subscric la teva anàlisi i afegis aquesta altra. Més preocupats en la quota de poder local, intern del partit, que no en la permeabilitat cap a la ciutadania. Hi ha casos claríssims, n'hi havia que fer alguna obra. Segurament 35 anys després jo no la faria, però que en aquell moment ens semblava adequada, com era el corredor nord, bueno, pues les agrupacions locals del PSOE digueren que no. Algú els havia dit que no. Això enguany que fa 30 anys de tot. 30 anys de tot. Crec que n'hi ha un... M'ha arribat perquè vol interrogar-me. Algú que està fent un treball a fons sobre el Pla General de València i uns aspectes concrets. El Salvem el Botànic i Rafalell i Vistabella, de la qual se'n parla menys. I estan per ahí. Hi ha algú altre que ho ha fet també, perquè fa també 30 anys, sobre la mostra de cine i tal, o sigui que pot ser un... Està animat, està animada la cosa. Un exercici, sabem que ahir l'Herma no contesta les cartes, sabem que el que ha esdevingut la història d'estos 30 anys, però un exercici, si pogueres tornar a enviar-te un missatge al Ricard del 1987, sabent com ha anat la història, què li diries a dia d'avui?
Que, quin consell li donaries al, abans de, al de 1987, evidentment, abans de que passi tot? Bueno, primer repetiria. Repetiria el que vaig fer, en síntesi. Perquè no se, no se complien la mitja dotzena de condicions, o no tant condicions, sinó d'elements que jo creia raonables. Dos, probablement hauria d'haver-me ocupat algo de l'organització partidària. Per què? Perquè jo vaig guanyar el Congrés Comarcal de València, i que hi érem 3.500 afiliats, o 4.000, no ho sé, molts. Però no guanyàrem les eleccions. Entonces vaig fer una aposta que a lo millor pues, un vilibrant en el qual vaig estar en València i me feu unes preguntes molt suggestives, per exemple, quants successors pots tindre? I dic, pues no en veig. Diu, mala cosa, perquè ja que tindré previst sempre dos o tres, per a quan tu te'n vagis a un altre lloc, deixar que l'obra continuï. I vaig decidir que si... Bueno, primer, vaig fer bromes, que a vegades la ironia se te torna en contra. Vaig dir, ja soc alcalde i jefe local del Movimiento. Reunia les dues condicions. Una ironia que alguns no me perdonaren. I per l'altra vaig dir, bueno, pues que s'encarregui un altre de la maquinària del partit i jo m'encarregui d'anar negociant en l'oposició per a mantindre un govern bàsicament d'esquerres. Pues no en deixarem fer ni l'un ni l'altre. Bàsicament. No hem parlat durant tot aquest temps, i no parlarem perquè vaig estar... N'hi ha molta literatura sobre el tema, sobre el període de la batalla de València, aquella famosa navalla que traguen, etcètera, etcètera. Això ho deixarem per un altre dia. Anem a parlar d'una ciutat, capital de moltes coses, entre elles una cosa que s'anomena Herceg-Bosna, una ciutat majoria croata, la segona comunitat majoritària en els musulmans, els bosniacs. Parlem de Mostar. Bueno, Mostar per a mi és una experiència que no pagaré mai. És dir, no agrairé mai, primer, la confiança, els plens poders que em va otorgar el Consell de Ministres de la Unió. Plens poders, vull dir, tenia butlletí oficial i podia substituir inclús jutges. Impagable perquè és l'escenari de la realitat d'un conflicte en el cor d'Europa i d'un conflicte que encara me convulsiona. Vull dir, jo vaig cada any. Vull dir, ahir me cridava l'ambaixador d'Espanya en Sarajevo, que fou ajudant meu diplomàtic en la missió. I que, per cert, un ambaixador que parla serbo-croata perfectament, a diferència de altres diplomàtics que parlen molt bé anglès i no som capaços de piular-ne ni una en el país que estan. Bé, doncs, Mostar per a mi és veure el pitjor i el millor dels éssers humans, en directe i tots els dies. És a dir, una missió breu, no arriba a un any, però, com dia un general desplaçat allí, bueno, teníem 7.500 soldats, 900 policies, vull dir, jo tenia l'obligació política de controlar entre cometes, acordar en els militars, en els 7.500, les operacions dia a dia, i manava de la policia, directament de 900. Bé, la generositat més estricta i l'odi més profund i en gent educada. És a dir, per a mi el gran contrast era trobar-te en un professor d'arquitectura de Harvard que havia manat un cos d'exèrcit i havia manat a assassinar a gent i havia deixat que violaren a dones, etc. Això te quedaves, dius, però com és possible si este home és el que ha fet els millors estudis sobre l'arquitectura otomana? Pues, això per un costat. O veure la religió en el pitjor sentit del terme. És a dir, els franciscans,
jo ho he contat moltes vegades, jo, per fer-me el simpàtic, vaig entrar al convent dient Pax et bonum, i me diu, ni pau, ni bé, mort a l'infidel. Te quedes de veritat un poc corprès, o tindré que protegir a l'arquebisbe, al bisbe de Mostar, dels seus paisans, perquè era mariòleg i no volia declarar miracle l'aparició de la Verge Medjugorje. Deia que hi havia que seguir el procediment i Joan Pau II ho arreglar perquè aparegui. Uh-huh. I, parèntesi, Medjugorje era una població musulmana i justament anar a aparèixer la Mare de Déu allí. No queda cap musulmà. Just estaven fent els militars, en una operació molt ben dissenyada, estaven fent el que se diu separar les forces i estabilitzar. Estabilitzar vol dir que tots els dies hi havia que requisar bombes i que ens posaven bombes trampa, encara. Uh-huh. I hi havia que refer tot, però sobretot el mandat que em dona el Consell de Ministres era has de restablir la convivència. I que això, per moltes raons, no serà possible. Però sí que hi havia que refer la vida civil. És a dir, fer unes eleccions, les úniques, transparents, jo crec que menys incidents que qualsevol elecció nostra. I posar unes autoritats elegides per la ciutadania en un procediment meticulosíssim. Guanyaren els extremistes de cada costat. Això, en aquesta època crec que era un poquet inevitable. Com acaba vostè en Mostar? Per què vostè? Bueno, per dues raons. Una, era li tocava a un representant socialdemòcrata. Aquestes són regles no escrites de la Unió Europea. I l'antecessor era Hans Kochnik, el que jo coneixia, alcalde de Bremen, i el coneixia per el partit, l'SPD, i perquè era ciutat portuària, com la nostra. I ell tenia la idea de que s'havien de reconciliar. I donava un exemple que fou el següent. A l'endemà d'acabar la Guerra Mundial, maig del 45, tots els ciutadans de Bremen es posàrem a refer la nostra ciutat i a refer la nostra convivència. I jo li vaig dir, quan me feu el trasllat de poders, dic, mira, jo vinc d'un país en una guerra civil. I això és diverses guerres civils totes juntes. Diu, reconciliar-se. Diu, va pa temps. Dic, a tu qui te bombardejava? I qui bombardejava Bremen? Diu, la RAF, la USAF i els russos, a vegades. Diu, és que en Espanya ens matàvem nosaltres, diuen, en ajuda, però bàsicament nosaltres. I aquesta gent s'ha matat entre si. Serbis no en queden en Mostar, no en queden. I jo he fet una broma sinistra, i els que queden és que estan en el parc, soterrats. I per tant, això és molt a poc. Primer, refer unes institucions democràtiques, i que l'extremisme dels dos costats, sobretot, musulmà i croata, els altres, pues, quan no n'hi havia, pues, no tenen puesto reservat. I dos, hi havia que reconstruir la vida material, que la gent tornara a treballar. I que és tan important que, sobretot els xicons de 17, 18 i 20 anys que havien estat matant 5 anys, i havia que agafar-los i posar-los en la fàbrica. Sí, perquè els més joves directament de l'únic que haurien treballat és pegant-hi-los. Pegant-hi-los, sí, sí, des de l'institut. Algo que impacta perquè, insistiré, és una població cultíssima, educada, formada. Els treballadors són molt bons. El nivell de coneixements, envejable. De fet, les escoles que vàrem reposar, perquè estaven moltes trencades, les va equipar la República Federal d'Alemanya i jo sentia enveja per les nostres escoles. Però la integració no. Parlant, no, del tema de la Guerra Civil Espanyola, el paral·lelisme està ahí.
també ha parlat, no, de la composició de Mostar, perquè anem a simplificar molt, perquè al final el tema dels Balcans o se simplifica o estirem 4 hores. Croates i musulmans foren precisament els que acabaren la guerra junts contra els serbis. Això, sí, sí. Aleshores, vull dir, i òbviament s'odiaven entre si, bé, l'episodi del pont de Mostar, etc, etc, etc. N'hi ha algun paral·lelisme entre la batalla de València i Mostar? O... No. No? No, el nivell de, d'odi, de violència i d'intransigència, perquè se mesclava tot, eh? Les llengües, la diferenciació de les llengües podria ser. Eixa sí, perquè se multava segons quina paraula en la part croata. Estaven les religions, les tres absolutament integristes. I me quede suau. Guerra Campos, un sant, que no l'heu conegut per edat, un santet a la vora dels franciscans de l'Hercegovina. Es juntaven les diferències intraterritorials, és a dir, i sobretot una doctrina militar espantosa, molt eficaç, però espantosa. Tito tenia que estar pendent del pacte de Varsovia i de l'OTAN. Entonces feu un exèrcit federal molt potent per a respondre a un o a l'altre. I exèrcits territorials per a, en el cas que entraren com en Praga en el 68, tindre cada república la seva resposta. La conseqüència, tots armats. Tots. Encara aixina que has dit que el paral·lelisme no siga del tot correcte, perquè el Mostar evidentment té molts elements, hi ha moments que cites que sí que reconeixes una certa empatia, en el cas, per exemple, de ta mare com a desplaçada, com a immigrant, i aquesta experiència pròpia sí que t'ajudava un poc a empatitzar en ells. En la gent, sí, i després el caràcter més obert. El meu col·lega Kozhnik estava tot el rato dient «Esmus, és cal!» No? Jo era més pacífic i tenia alguna ocurrència més meridional. Hi havia que refer la xarxa de transport. Entonces fèrem un circular. El primer dia trencaren els autobusos i tal. El segon dia vam posar blindats davant de cada autobús i darrere. Entonces ja vingué l'objecció burocràtica de Brussel·les. En quina moneda pagaven? I la solució meridional. Que pague cada un en la que vulga i per la nit fem caixa. No, digue'm, no us preocupeu. Jo paguen dinars perquè no vull saber res de les cunes. Pues jo paguen cunes, jo paguen dos marcs. Tranquils, per la nit fem... Però que funcione. No passaven, no passaven d'un costat a l'altre. Una de les coses que sorprèn amb bona part de l'esquerra és l'interès de personatges com, ara vaig a citar a Javier Solana, o la també igual no tan citada, però també recentment fallida, Carme Chacón, per l'exèrcit, la barreja entre el socialisme i l'exèrcit. I aquest interès que has tingut també, per exemple, quan has anat a rebre a les tropes a Torrejón de Ardoz. Sí, convidaren la Casa del Rei, no el govern. I com es relacionen aquests dos conceptes d'exèrcit, que és un concepte que tenim, o sigui, que es té en l'esquerra totalment atàvic, i una esquerra... Bueno, jo ahir és que he sigut un... En castellà li diuen verso suelto. Jo era partidari de l'ingrés d'Espanya en l'OTAN. Però i m'han preguntat, i jo vaig a contestar, me contesto jo mateix, havíem viscut una dictadura i València havia tingut un cop d'estat que sí que havia triomfat. No era un intento. La ciutat estigué 12 hores sota control dels militars. I jo era dels que pensava, en aquell moment, que si els clavaven en organitzacions internacionals, primer, haurien de dependre anglès o francès, i veurien altres institucions militars en què els militars davant del poder civil se quadren i fan el que se'ls ordena. I aquesta nova cultura militar és la que a mi me va convèncer, dic, escolta, que estiguen dins i que vagin i que estiguen en Bòsnia.
Allí n'hi havia una brigada, dins del meu districte, i hi havia 1.500 efectius espanyols. I ja començava, és que els escoltava jo, no calia estimular-los. Home, és que per esto matar-se, i mos posaren una bandera turca immensa en el pontó, que no estava refet, i clar, hi havia que retirar-la, perquè els croates ja tornen els otomans, i digué que teniu que anar i llevar-la. I entonces, un general, no diré el nom, diu, hombre, hòstia, per una bandera, i dic, ai. Diu, és que, i si li peguen un tiro a la patrulla? Diu, és possible. Diu, per això porteu el vostre armament. És dir, en definitiva, jo pensi, una altra cosa és què ha fet l'OTAN des de 1986. Parlo de la meva opinió, 81-86, i que fou ja l'ingrés també en la Unió Europea. Què ha fet l'OTAN? Jo crec que ha fet dos coses fatals, i en un llibre sobre la Unió Europea ho conte, que és avançar la línia de foc, perquè són termes militars, avançar la línia sobre Rússia. I, home, jo crec. I la Unió Europea, com un gosset, va reconèixer i entrar, ha entrat tot Déu. Bulgària, Romania, ningú complia cap regla de les que mos costa dies i anys negociar, ja siguen democràcia. Creus que això és degut a que Javier Solana tenia unes relacions russos de pacificació molt... Efectivament, jo sempre, ell va fer una cosa difícil, però que a l'Europa Oriental i especialment a Rússia, o també en els Balcans, s'agraeixen molt, que és que te'n vagis en tota confiança. Ell ha fet viatges de família a Rússia. I això, dius, és una... és important. I per a alguns observadors també. La meva dona vingué a vore'm, perquè tenia ganes de vindre a vore'm a Mostar. Bueno, es convertí en la notícia. Diu, este sí que té mostre confiança. I això que m'amenaçaven sempre que podien, no? Però Solana, després de l'experiència de Kosovo, que fou dramàtica, perquè hi havia el genocidi, però hi hagués suambardejos, hi hagués de tot, sí que pensa que hi havia que entendre's en el veí, perquè és que el veí està ahí. Jo alguna vegada he dit, perquè tenim que pegar-se en els marroquins? El veí no el tria ningú. Bueno, jo tinc la sort de tindre de veí a Ramon La Piedra, però... una última pregunta, breu per acabar. Evidentment, has escrit moltíssim i s'agraeix molt haver pogut acompanyar l'obra d'un polític o d'una persona que està en actiu, no? La pregunta és, ¿queda obra inédita? Sí. ¿Quan d'inèdit i quan podem esperar? No, jo estic en la faena, perquè si no és com la bicicleta. Si deixes de pedalejar et caus. Bueno, m'han dit ara que n'hi ha unes en motoret i que t'aguanten millor i que m'han aconsellat per pujar per la Serra de Teruel. Però mira, jo en Pasqual Maragall i Solana són els responsables de que jo diguera que sí d'anar a Mostar. I Maragall, perquè hem sigut còmplices. Ara, a vegades, me diu Ricardet i després perd l'espai-temps o me pregunta per allò, com la setmana passada. Vaig anar a veure'l i me diu, això de valencià jo home de veto no pot ser, dic que és reversible. I se va riure, vol dir, i seguir preguntant. Dic, i a més tenim un altre, que és català, si no te l'ha feta, te la farà. Bueno, pues ell és, vam ser còmplices en el projecte de modernitzar les ciutats. La seua, en un instrument potentíssim, que fou l'Olimpiada del 92, i nosaltres, sense tindre aquest nivell, pues li pegarem una bona espenta. I Solana, sempre hem discutit, però en una operació d'estabilització i de pau,
pues vingué molt bé, no? Algun dia que se posaren especialment burros els croates, pues ordenar als caçabombarders que passaren a 20 metres i t'assegure que això disminuís la tensió a una velocitat de fasme. Me crida el responsable croata i diu, home, que tampoc havíem... No era per passar per ell. Moltíssimes gràcies per haver vingut a la represa. Gràcies i m'heu passat molt bé i seguiu. Seguiu. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.